fomentem aquestes trobades, sobretot a nivell de mini, i ajudat també per l'empresa Nesquik, que patrocina aquest campionat, i que és un campionat en format de 8 equips, que fem el dissabte matí, tarda i diumenge al dematí. I que és una cosa que es té de repetir d'aquí endavant, que es fan a nivell de tant masculí com femení, evidentment. Ha estat unes jornades molt maques. La canalla, a part de competir, doncs s'ho passen molt bé. Es fan amics de tots, vull dir, estan aquí que es van saludant uns als altres, encara que després al cap de 5 minuts estiguin a la pista competint, i penso que va molt la pena. Ells s'ho passen molt bé, els pares també disfrutem, i s'ha d'anar repetint. Per nosaltres venir aquí al campionat ja era un premi molt gran, perquè vam tenir uns campionats de Barcelona molt durs, on vam poder guanyar tant a l'Hospitalet com al Valdemia, que són dos rivals molt potents i molta entitat. I jo penso que per mi és una satisfacció molt gran entrar en aquest grup de jugadors i arribar a jugar als campionats de Catalunya. És un equip molt treballador i que n'estic convençut que, tot i que la final no surti com desitjàvem, l'han gaudit i han madurat i han crescut com a jugadors. Força bé durant tots els campionats. Hem arribat a la final potser amb una mica de nervis, però la penya físicament era potser una mica superior, i en quant a rebots, clar, ens l'han agafat, i llavors, doncs, n'hem sapigut com guanyar-la. Ens ho hem passat molt bé, hem fet molta pinya aquí perquè dormim junts, o sigui, hem dormit junts, hem estat tot el temps junts, i no sé, hem vist molts partits i hem disfrutat molt.
campionat està molt bé perquè tenen representació de totes les províncies de Catalunya i crec que és una oportunitat per llocs on el bàsquet no arriba tan fort que tinguin l'opció de jugar aquest campionat. Està ben muntat perquè juguen suficients partits com perquè els nens puguin descansar i doncs això, que hem estat molt bé, estem molt contents, hem jugat molt bé, hem arribat a final d'any com volíem i res, a disfrutar que hem guanyat i ja està.